Ens pregunta el Xavi, és veritat que el masclet de la Rua serà pagant? I llavors ell, suposo que depenent de la resposta, diu, per què sempre s'han de carregar tot el que funciona? Algú sap això, si és pagant o no? Bueno, no sé si la Jordina o el Miquel Àngel, tot i que no és la seva parcel·la, saben alguna cosa d'això. Enguany estem a l'acte aquest del bou i arròs, és en col·laboració amb els que organitzen la ruta del masclet, i no és que sigui pagant, sinó és que no hi haurà la bota típica que va regalant el masclet pel carrer, però els bars, o sigui, sí que es podrà anar a consumir masclet als bars, col·laboradors amb la Cercavila. I al final de festa, al sopar, també hi haurà allí sí que hi haurà la bota i els companys del masclet faran masclet per tothom. Vale. Així, el Xavi ja li ha quedat respost. Una altra pregunta, que aquesta també li faig directament al Miquel. El Carles de Reus ens pregunta, voldria saber com m'ho puc fer per aconseguir que la Mariona Quadrada em cuini per a mi solet el bou i l'arròs. He de dir una cosa abans que contesti el Miquel. Carles, has de saber que la Mariona Quadrada des de sempre va en pack amb el senyor Bertran. Saps? Vull dir que van els dos junts, com a mínim et vindrien els dos a casa, no sé. Miquel, si sap el telèfon o algú, si li podem passar aquesta proposta a la Mariona. És possible, Miquel, això? No ho sé, nosaltres no hem aconseguit que ens cuinés per nosaltres. Si ho vol provar, suposo que la Mariona Quadrada, per aquesta festa major serà molt fàcil trobar-la per Reus i que li pregunti, però nosaltres no ho hem aconseguit, ni convèncer-la que vingui a fer el bou i arròs total per 300 persones. Que res, fa un momentet i... També aquesta xica, no? Quina manera de ser, quina manerota. Molt bé. I ara, si vols, en tinc alguns de barraques, perquè certa persona que hi ha a la tertúlia es posarà contenta. Si vols, mira, ja ha rigut. El Robert de Reus, que jo, si voleu després treure una conclusió, diu, jo proposo fer un parxís de les barraques. Una casa al Roquís, una altra, Sant Jordi vol dir cada color, vol dir això, una altra on es feia l'any passat, posa, i l'última a casa de l'alcalde. I que cada any es jugui una partida i es fan el lloc de qui guanyi. Això ens diu el Robert de Reus. A veure, Robert, has acabat l'escola ja, no? Jo és que li estic donant un missatge, Robert, has acabat l'escola, ja estàs al sofà, avorrit, no fan altura encara, cosa que distreu els estius, i ara tu has d'enviar missatges dient que juguem al parxís. Bueno, no sé, jo ho trasllado a la gent de la coordinadora de barraques, que no sé si et faran gaire cas, vale, Robert? A veure què n'opinen. Molt bé. Això qui li havia de fer gràcia, això? El què gràcia? Jordina, què n'opines d'això, d'aquesta possibilitat de jugar-nos la ubicació de les barraques? Home, la veritat és que hi ha hagut una mica de cachondeo, però ara, com he dit abans, esperem que ja sigui un lloc estable i que ja des que comencem el mes d'octubre a preparar-les, doncs tinguem una idea fixa d'on anem. Perfecte. A més, volem agrair molt als veïns del barri del Roquís, perquè l'associació de veïns s'ha involucrat molt. Molt bé. I el dissabte farem les entitats, agrupaments i esplais, fem una gincama pels nens d'allí de tot Reus. Ells ens preparen